Hola a tots, soc Víctor de Sonaos de Crevillent i avui anem a veure un poc més de pandereta. Quan ja havíem vist ja els tocs més bàsics, el de vals, en la seva variació, o el de bolero, que és l'últim que vam veure, anem a començar ja a veure una tècnica nova, un recurs nou, que després ens permetrà fer molts més tocs. Jo li dic completar en golfs altres ritmes. Per exemple, ho fem en el ritme de l'últim que hem vist, el de bolero fandango. Seria este. Anem a completar començar cada repic, començar-lo en un golf. És dir, si el ritme normal és així, el completarem en un golf més. De forma que abans de cada repic tindrem un golf. El que estem fent és acurtar el repic, en lloc de fer estem fent acurtant-lo, és a dir, repartint el temps del repic entre un golf i un repic més curt. Fer un poc més d'espai perquè se vega bé. Un poc més ràpid. I això hem d'anar practicant-ho perquè sigui més fàcil tocar després més ràpid. Això era uno. Si vos fixeu, si algú coneix o segurament li sonaran els tocs de castanyetes, de postisses, este últim que hem fet, aquesta versió del bolero, diguem, se pareix molt, per no dir que és idèntica, a alguns tocs de postisses per acompanyar els boleros o les danses. Això és perquè els dos instruments de percussió que tenim bàsics en la música tradicional, que són la pandereta i les postisses o les castanyetes, tenim altres, però aquests dos diguem és més representatiu, sempre van fent diguem el mateix. Un ho farà repicant en el parche i utilitzant les sonalles i tal, i l'altre ho farà en els discs o en les palmes. Que això són també altres tècniques que, si ens dona temps, podrem fer també alguna cosa sobre postisses o castanyetes. El que volia dir-vos és que la majoria de ritmes que veurem aquí seran còpies, seran transcripcions, per dir d'alguna forma, de ritmes de postisses, de castanyetes, adaptats o tocats en la pandereta. Això què fa? Que ens amplia molt l'abanic del ventall de possibilitats rítmiques que tenim en la pandereta. Una altra cosa que anem a veure, no és veure, és una espècie d'exercici que ja després ens servirà per avançar bastant. Una cosa que vos recomano que aneu practicant és el repic, però bastant més ràpid. El que jo dic cavallet, fer el cavallet. Això és un exercici que l'hem de fer, l'hem de controlar, perquè després el podrem utilitzar per a fer altres tocs. Llavors, com ho fem? Primer, com sempre, velocitats baixes. Sempre recordeu, en el dit polze,
poc a poc ja pugen la velocitat. Això ens pot servir també, aquestes coses d'anar pujant la velocitat també ho podem fer, per exemple, en el ritme de bolero o fandango. L'hem vist. Però l'hem d'anar pujant un poc. Això també és una velocitat i aquest ritme s'utilitza a aquesta velocitat en malaguenyes, per exemple. Ja us diré també per a què s'utilitza el cavallet, que serà una altra cosa que veurem on podrem anar utilitzant-les. A poc a poc, conforme anirem bevent més tocs, ja anirem recomanant, entre cometes, per a què gèneres utilitzem cada toc. Bueno, fins aquí el vídeo d'avui i res, aguardem com sempre que vos hagi agradat, el trobeu sempre de profit i si teniu alguna queixa, algun dubte o qualsevol història, ja sabeu on us podeu trobar. Gràcies!